la independencia. Y la independencia es la condición que nos tiene que unir a todos. Que luego de la independencia y la... Es la primera diada. Tengo compañeras y compañeros que sí estuvieron a altres punts del territori. Doncs sí, també hi ha una concentració a Londres davant de la residència. Com sempre, la mobilització independentista de la Diada comença abans i acaba després del dia 11. Polítics per defensar la democràcia, les nostres institucions democràtiques, per defensar allò que nosaltres volem ser democràtics. A los políticos, en los partidos,